Estem tots aquí concentrats. Qui ho ha dit, això? Senyor Déu meu. El Quico. Està tothom? 2, 4, 6... Som-hi. Sí. Bé, bona tarda, gràcies per ser aquí, per la feina que feu. En primer lloc, una prèvia que es tractaria d'explicar per què compareixem i què explicarem i què no explicarem per tal de desfer malentesos. El que no explicarem, no farem valoracions polítiques del contingut, digues. Que no surto a la tele i ma mare li sabrà greu. Que no se'n veu a la tele. Vinga. L'espai del centre de cada deshabitat. Bé, doncs, el que dèiem, no farem les valoracions polítiques dels continguts concrets d'aquesta proposta d'acord cap a la independència. Això li toca fer a la militància de la CUP. I el que tampoc entrarem en detall és en explicar-vos com funcionarà el diumenge aquesta Assemblea Nacional de la CUP Crida Constituent, per una raó molt senzilla, i és que demà hi ha una convocatòria expressament per explicar això. El que sí que farem, i és el sentit d'aquesta compareixença, d'aquesta roda de premsa en la qual són presents tots el grup parlamentari, és explicar-vos com hem actuat en aquest procés de converses i per què d'aquest document en diem proposta d'acord. És el primer malentès a desfer, perquè veig que hem vist que a través dels mitjans hi ha un cert malentès sobre el nom, sobre si és un preacord. El nom concret, exacte, i que respon a les paraules també que al matí ha fet el portaveu de Junts pel Sí, Raül Romeva, és una proposta d'acord cap a la independència, i s'anomena així per dues raons, principalment. És una proposta perquè s'ha de validar, ha de ser sotmesa al debat i la votació de l'Assemblea de la CUP, per tant, la CUP no ho subscriu com a organització, i, en segon lloc, per la pròpia manera com hem enfocat la nostra relació amb aquest text. És a dir, com ha explicat també aquest matí la Raül Romeva en nom de Junts pel Sí, aquest text és fruit de posar sobre la taula bona part de les propostes que Junts pel Sí ja portava en el seu programa i que algunes de les quals compartíem. D'altres, la CUP les ha posat sobre la taula, però sempre sota la consideració de que Junts pel Sí, com a força política, es veiés en cor de tirar-les endavant, no fruit de la nostra participació en un pacte. És a dir, per explicar-nos d'una altra manera, nosaltres teníem un programa i davant del procés de converses vam elaborar el que crèiem que era assumible portant a la taula de negociacions, que era el fil a l'agulla. El que ha fet Junts pel Sí en aquest procés entenem que és un fenomen, un procés com similar, és a dir, adaptar el seu programa a allò que nosaltres estàvem interessats en parlar. En determinats aspectes hem posat continguts sobre la taula, però ha de quedar clar que sempre allò que hi ha escrit és el que Junts pel Sí, com a Junts pel Sí, proposa, i que és la militància de la CUP la que ha de valorar si encaixa en els nostres objectius polítics i que, per tant, això doni fruit a un suport al candidat que proposa Junts pel Sí o no. Això és el que es discuteix el diumenge. En matèria de pla de xoc, nosaltres ja sabeu que sempre hem defensat que el procés cap a la independència ha de ser explícitament a favor de la majoria, a favor d'un canvi social que deixi enrere aquests períodes en què les retallades especialment i la corrupció
doncs, han perjudicat a la nostra societat fent-la més desigual i menys democràtica, i per tant això és el que hem volgut posar sobre la taula. En algunes qüestions, doncs, evidentment, és difícil arribar a un punt en comú amb Junts pel Sí, i per això nosaltres el que hem posat sobre la taula és la figura de les moratòries, és a dir, qüestions que si no hi ha un acord en què s'hagin de tirar endavant o no, i de si beneficien o no a un procés polític cap a la independència, doncs moltes vegades el que hem proposat és simplement una moratòria que es deixi cap endavant i que en properes ocasions sigui la societat catalana a través de les seves expressions polítiques les que decideixin quins models econòmics responen als seus interessos. També en matèria de pla de xoc, el que hem estat molt interessats és en contextualitzar les mesures, és a dir, no només en que quedin per escrit, sinó en intentar conèixer quin pressupost hi hauria darrere d'aquestes mesures, quina calendarització hi hauria darrere d'aquestes mesures, és a dir, tenir, en certa manera, la seguretat de que són mesures realitzables per part d'aquesta força política Junts pel Sí que ens demana el nostre recolzament. I hem demanat nombrosa documentació relativa a això, als efectes que podrien tenir determinades mesures socials que apareixen en aquest acord. Alguns aspectes de l'acord són simplement la concreció del desplegament de lleis ja aprovades, que també Junts pel Sí duia en el seu programa. És el cas de la llei 24/2015 sobre emergència habitacional i pobresa energètica. Com veureu, el que hi ha en el text es convida a desenvolupar els continguts d'aquesta llei. I per últim, en pla de xoc, el que nosaltres sempre hem posat sobre la taula és que allò que en sanitat es fes d'avenços cap a una major cobertura en la salut pública fos sempre a través del sistema públic, és a dir, a través d'allò que està vinculat a l'Institut Català de la Salut. Això és en quant a matèria del full de ruta, que sabeu que nosaltres també, com a matèria del pla de xoc, que l'entenem com una resposta a l'emergència social, a aquesta societat que ha deixat la crisi capitalista en aquest racó de món que és Catalunya, però que també respon a aquesta vocació de que el procés serveixi per donar resposta a les demandes socials. Per tant, no deslligem una cosa de l'altra. En el full de ruta veureu que el que hi ha allà és un document en aquest sí concret que vam entrar a negociar i va ser fruit d'un acord, i això ja es va votar el 9 de novembre, és la declaració del 9 de novembre. El que sí que hem demanat a Junts pel Sí, i així consta en la proposta, és com desplegarien aquesta declaració del 9 de novembre i com desplegarien aquest annex en el qual hi havia una sèrie de lleis que havien de ser ateses malgrat suspensions del Tribunal Constitucional. I pel que fa als projectes de llei, aquells 3 que estaven concretats en la declaració del 9 de novembre, el que hem demanat és a Junts pel Sí els avantprojectes amb els quals estaven treballant, que en molts casos encara estan en fase de definició, no estan tancades, però estàvem interessats en saber com està començant a moure's Junts pel Sí en aquestes 3 lleis que recordareu que parlava la declaració, que era la de Seguretat Social, la d'Hisenda Pública i la de Transitorietat Procés Constituent. I, finalment, en la matèria del procés constituent, el que ha posat la CUP sobre la taula són propostes que han donat forma a la idea que també Junts pel Sí té de procés constituent i en el qual, al final, ha de ser un dels espais, aquest procés constituent, en el qual es dirimeixin
doncs, molts dels aspectes que dintre la pròpia pluralitat del bloc independentista i de la pròpia societat catalana doncs, defineixin aquest model de país cap al qual avança, cap al qual doncs, vol donar forma al procés de ruptura amb l'Estat i de construcció d'una república catalana, emplaçant doncs, això, el conjunt de la societat doncs, a participar d'aquest procés constituent, que al final és, diguem-ne, la raó última per la qual s'engega un procés de ruptura amb l'estat espanyol. Per part nostra, aquesta és l'exposició, doncs no sé si teniu alguna pregunta a fer. Sí, a mi m'agradaria saber dues concrecions. M'agradaria saber si un cop analitzat aquest document hi haurà una posició conjunta a l'Assemblea per part del grup parlamentari, si a favor o no d'alguna de les 4 opcions que es preguntaran. I per altra banda, si us heu plantejat que en el cas que l'Assemblea ratifiqui o accepti l'acord i una virtual investidura, si ho faríeu en una primera votació. A veure, sobre la primera pregunta, precisament com que som molt escrupulosos amb la nostra tasca de representants i de portaveus, aquell dia no hi haurà una posició conjunta, sinó que fins i tot els diputats no acostumen a votar en les assemblees de la CUP. Llavors el que hi haurà per part del grup parlamentari i de la gent que hi ha participat de les converses sí que és una exposició, evidentment, de com han anat les converses i una explicació succinta d'aquests 63 fulls de la proposta d'acord. I sobre la segona qüestió, és un tema que està pendent veure quina forma prendria en el cas que hi hagués un suport a la investidura i no li correspon ben exactament a l'Assemblea Nacional del diumenge, sinó que en posterioritat a l'Assemblea hi ha un Consell Polític que decideix com transforma la voluntat d'aquesta assemblea en l'expressió dels 10 diputats parlamentaris. No votareu a l'assemblea, no, els diputats? No. És que com que els he dit... No, perdó. Com que els he dit que no faríem valoracions. No, ha fet una al·lusió aquí, ha fet una al·lusió al començament als mitjans de comunicació. Sí. No sé si en concret anava per TV3, perquè ells han fet un titular al començament del TN que deia proposta d'acord per investir Mas. I després n'han fet un altre. Sí, esperi, a veure si el trobo. Un moment, Sí, i després n'han fet un altre que deien tanquen Junts pel Sí i la CUP tanquen un acord que ha d'aprovar l'Assemblea. Aquest acord no l'han tancat vostès, és la proposta que fa la... Exacte, sí, això seria el més fidel a la realitat d'aquestes converses i també a la pròpia exposició de Raül Romeva aquest matí. Crec que és plenament coincident el que ha exposat Raül Romeva amb el que hem exposat nosaltres ara. Aquí, perdón. Entonces, decida lo que decida la Asamblea, después el Consell Polític será el que dirá la posición de la CUP o solo si sale más investido... bueno, és com es tradueix aquest acord de l'Assemblea, com es tradueix aquí dintre en el Parlament, el mandat. Doncs, com votaran els 10 diputats de la CUP, si en primera volta o en segona volta, bueno, és això. Hola, primer aquest Consell Polític, quin seria el mateix dia 27 o quin dia seria? I també si l'Assemblea vota que no, entenem aquesta com l'última proposta, vull dir, ja les negociacions ja estan tancades i ja no hi ha possibilitat de salvar les eleccions, o sigui, de salvar no anar a unes eleccions. Si l'Assemblea vota que no a aquesta proposta i entenent que és aquesta l'última proposta que feia Junts pel Sí, evidentment és que doncs, no hi ha possibilitat d'acord. I el Consell Polític no podria ser el mateix 27, però s'entén que seria amb la màxima urgència possible. Han de fer el possible debat d'investidura la setmana següent? Suposo, sí. No tinc el calendari de les dates que podria ser.
tot i que m'interessa també per poder-me muntar la... M'agradaria saber si també considereu vosaltres, com Junts pel Sí, que el pla de xoc social i les mesures concretades també podrien ser avalades per Catalunya Sí que es pot, si vosaltres també ho penseu això. I per altra banda, ja que hi sou tots, m'agradaria saber si finalment serà Maria Boya qui substituirà Dusall a partir del 1 de gener. Bé, això ho sabem. No se sap. Encara no ho sabem sobre la segona pregunta. Sobre la primera, com que tampoc volíem entrar massa en valoracions polítiques, jo crec que els heu de preguntar a Catalunya Sí que es pot, que tindran doncs, també aquest acord perquè és públic, doncs, si creuen que és coincident amb part del que ells també consideraven com una prioritat, que era respondre a l'emergència social, o no. En cas que l'Assemblea digui no, us plantegeu que hi ha la possibilitat encara de que Junts pel Sí plantegi un candidat alternatiu? Hi hauria temps? És una possibilitat, esclar. Sí, sí, però... diguem-ne que... No sembla. No sé, no ho han fet fins ara, no sé. Perdoni, i lligant amb... Repeteixo, torno d'allò. Aprofitant el que deia el company, una pregunta de política de ficció, vostè em dirà, no és a nosaltres qui ens l'ha de fer, però jo li faig. És a dir, si... senyor Baños, no rigui que el veig. No, és a dir, si vostès veten el candidat Artur Mas com a president de la Generalitat, o no surt, Convergència està en condicions de convocar eleccions anticipades després d'haver perdut 2 diputats o 6, o més val buscar un candidat alternatiu? No ho sé, no t'he vist al matí que els hi preguntessis. I eren ells que els hi havies de preguntar, suposo. Ja t'he vist que omplies el cupo, també. Sí, sentint la teva explicació, més que una negociació, a mi em dóna la sensació que heu fet una mena d'assessorament, tutoria, quasi. Aneu bé per aquí, a veure com porteu això... Han anat per aquí, això, aquests mesos? Bé, nosaltres el que ens hem cenyit és el nostre mandat del debat nacional del 29, quin va ser el 29, oi? Del 29 de novembre. Que se'ns deia que el que havíem de seguir era com fins llavors buscant un candidat alternatiu a la presidència, però tractant de tenir un bon acord. En el moment en què això no ha sigut possible, almenys hem intentat explorar al màxim, i així ho vam fer públic ja sortint del debat nacional del 29, explorar al màxim fins on arribaria una proposta de Junts pel Sí, ja que hem d'acceptar el seu candidat, ja que no hem pogut incidir en triar la persona que ocuparia la presidència, doncs bé, aquest candidat quin programa portaria darrere. I això és el nostre mandat, no ens hem extralimitat del mandat que se'ns donava des de la militància, no? En el sentit de dir, bé, això, i perquè ho puguem entendre i ho puguem explicar, doncs quin efecte tindria, es podria ser dintre d'aquest temps, hi ha recursos pressupostaris per dur-ho a terme i és ben bé la feina que s'ha fet allà, no? A part d'algunes coses que sí que directament les hem posat sobre la taula perquè creiem que era d'importància, que ja ho coneixeu, no? Com és el cas de Barcelona World o de les Aigües Ter Llobregat. Aquest matí Junts pel Sí deia que el pla de xoc que venia detallat pressupostàriament anava vinculat a un nou pressupost i, per tant, a l'aprovació d'aquest nou pressupost, que no es podia fer amb un pressupost prorrogat, deien ells. No sé si això a vosaltres s'us ha traslladat, que això aniria vinculat a això i, en tot cas, que us sembla que es vinculi. No, nosaltres, si hi hagués un acord, seria un acord per les qüestions que conté aquest full. No hi ha un avançament d'acords en altres matèries i allà no es parla d'aprovar uns pressupostos. Per tant... Però sí que es diu que sense un pressupost nou això no es pot portar a terme, per tant es pot deduir que si no s'aprova amb vosaltres és difícil que s'aprovi amb algú més. Però això entenem que és matèria d'un debat de pressupostos en el qual haurem de discutir aquesta qüestió, si allò que havíem acordat és únicament realitzable amb aquests nous pressupostos i en aquell marc ho discutirem. Sí, perdoni, pel que deia la primera intervenció, per tant, cap dels diputats del grup parlamentari a l'Assemblea defensarà
el que ha negociat amb Junts per Sí. I no, és a dir, no s'hauria d'entrar de cap manera al vot, crec que sí, públicament, vull dir, perquè el lògic és que no entenc com es parla, no direm negociar, però es parla sobre un acord i després es va a una assemblea i no es defensa aquest acord. No entenc com funciona el sistema. Bé, no, és un sistema com un altre. Jo entenc que altres partits funcionen d'una altra manera i és la direcció qui es compromet amb un acord i és qui després la que el defensa davant de la militància. En aquest cas no és el nostre paper. Nosaltres estàvem compromesos amb un mandat d'explorar al màxim la possibilitat d'acord i que els continguts quedessin negre sobre blanc, i el que ens toca fer és fer d'intermediaris. Sí que, evidentment, explicarem com han anat les negociacions, què hem posat sobre la taula en funció del que ens demanava la nostra gent i en funció del que nosaltres ja teníem escrit en aquest document de fil a l'agulla, però aquí acabarà el nostre paper. Després la gent estarà prou informada, perquè a més aquesta setmana també hi ha assemblees territorials, l'acord és públic i tenim una militància molt acostumada a debatre políticament, serà la militància la que valori si això encaixa en els objectius polítics de la CUP o no. Jo només per completar el que deia l'Albert, ho ha explicat molt bé, però és que per precisar que potser, com que venim de cultures polítiques, a vegades hi ha cultures hegemòniques que han imposat molt un determinat model, sembla que les altres coses no costin més de visibilitzar, no? Però, és a dir, a un costat hi havia un programa que era el de la CUP i a l'altre costat hi havia el programa que era de Junts pel Sí. Nosaltres vam fer un esforç d'aproximació que va ser el document fil a l'agulla. I això que avui ha presentat Junts pel Sí és el seu esforç d'aproximació, però és el seu esforç d'aproximació, no és el nostre document. Per tant, quan planteges la contradicció que suposa que ningú el defensi, és que ningú l'ha de defensar perquè no és un document nostre, és un document de Junts pel Sí que se'ns ofereix com a resposta al nostre intent d'aproximació, que és fil a l'agulla. I per tant, nosaltres podem explicar tota la dinàmica i tota l'evolució de tot això, però el que no podem fer és defensar un document que no és nostre. Nosaltres l'expliquem i la militància decidirà si, malgrat que no assoleix el punt de fil a l'agulla, si l'accepta com a suficient o no per un acord d'investidura. Sense demanar-vos una valoració. Perdoneu, però de tota manera, el fet de que... Perdoneu. El fet de que esteu fent la presentació i que estigueu aquí els 10 diputats d'una manera o altra, hem d'entendre que és un acord o és un principi d'acord o és un document que vosaltres accepteu com a plausible, si més no. Perquè si no fos així ja ni hauríeu fet aquesta roda de premsa. És el que ha posat avui Junts pel Sí. Amb tota la solemnitat han fet una compareixença de premsa, doncs nosaltres també volíem estar a l'alçada i dir, bueno, l'entomem amb tota la solemnitat i diumenge serem uns quants més dels que som aquí i allà el podrem valorar. Però si no el veiéssiu gens plausible, no hauríeu fet ni aquesta roda de premsa. Home, no, roda de premsa en fem sovint. No va lligat. Aquest matí... Bé, això és el que dèiem que volíem evitar de fer avui, de valorar coses d'aquesta mena. Què diu? Bé, doncs... Que el grupo parlamentario no quiera posicionarse sobre el documento tiene que ver con que los militantes solo tienen una opción para aprobar el documento en las 4 opciones que se van a votar y también incluye a más. En el resto de les opcions... Té a veure amb el nostre paper dintre de l'esquema organitzatiu de la CUP, doncs com que volem insistir que som intermediaris, en aquest cas, som representants, doncs fins i tot aquell dia intentem no expressar el nostre posicionament perquè després nosaltres simplement serem el vehicle de transmissió del que ja s'ha decidit
doncs, al marge de consideracions que cadascú, com a militants, que evidentment doncs, també som, tenim, però no té a veure amb el que plantejaves. Entonces, a nivel personal, como militantes, los diputados tampoco van a expresar lo que les parece. No, també va ser així en el 29 de novembre a Manresa, on no vam demanar torns de paraula en els debats. Quantes preguntes més hi ha? Podríem acabar. Molt o més. Si podia fer una precisió sobre el que ha dit, que si el dia 27 l'Assemblea vota que no a Mas, no hi ha més possibilitat de negociació. Això vol dir que no contempleu que el dilluns, per exemple, us vingui Junts pel Sí amb una altra proposta. Sí, és una pregunta que ja he contestat. Evidentment, doncs, és una possibilitat. Sí, vist el ritme d'inscripcions, és segur que es faci a Girona a l'assemblea de diumenge o pot canviar? Demà es tanca... Està tancat o és aquest vespre? Exacte, aquest vespre es tanca el període d'inscripcions i es valorarà la magnitud de l'assemblea. I demà hi ha una convocatòria, com us deia, per parlar de més detalls d'aquesta assemblea de diumenge. Jo volia insistir només en la qüestió de si fins a quin punt us feu o no us feu vostre aquest document que dieu que ha presentat Junts pel Sí, perquè tal com heu presentat la roda de premsa avui, era per parlar d'una proposta d'acord que els vostres negociadors de la CUP i els de Junts pel Sí han tancat. Per tant, això és la literalitat almenys de la convocatòria. Per tant, hi hauria de saber fins a quin punt, és a dir, el text aquest està negociat per vosaltres o no està negociat per vosaltres i és una proposta que us fan sense que vosaltres hàgiu dit res. És el que... Fins a quin punt en aquest marge de... Podeu defensar o no podeu defensar el text del dia de la És a dir, no està negociat en la mesura en què nosaltres no anàvem a la taula de dir posa'm això que jo hi poso això d'altra banda, tu posa aquestes mesures que jo poso aquests vots d'investidura. No és aquest l'esquema, perquè com que nosaltres no teníem aquest mandat ni tenim l'última paraula sobre això, no podíem entrar en aquest procés de negociació, aquest procés de converses d'aquesta manera. Jo crec que jo ho he explicat, en Benet també ho ha explicat ara tot just, és el document el qual ha elaborat Junts pel Sí, evidentment, en converses amb nosaltres i amb algunes coses on nosaltres hem posat sobre la taula que les han recollit si ells han cregut que encaixaven amb la seva idea de govern. I llavors és això el que s'ha de valorar per part de la militància. Perdó, és que llavors què s'ha estat fent aquests 2 mesos? Bueno, és el que he explicat al principi, doncs em sembla que sí, hi havia una sèrie de mesures a les quals nosaltres volíem saber com es concretaven. Una cosa és el programa polític de Junts pel Sí, l'altra és com creien aquests representants de Junts pel Sí que el podien dur a terme. I això és el que hem demanat, una mica més de concreció, i és el que es veurà en el document que ja deveu tenir entre mans, però insisteixo que això crec que ho he explicat al principi, he posat alguns exemples i tot. Però en tot cas, si aquest acord o aquesta proposta no hagués estat prou realista, prou concreta, prou detallada o amb prous elements d'identitat, també l'haguéssiu portat a l'Assemblea? Clar, és la nostra obligació. Vull dir, per lo bo i per lo dolent, nosaltres som mitjancers d'aquesta proposta. No sento res. Es que no se ha sentido. Si puedes repetir la explicación que has hecho inicial, que se trata de una propuesta de acuerdo y que se votará en asamblea, y también dejar claro que los diputados no lo vais a votar, sino que serán los militantes. Y que es una propuesta, esto que ha presentado Junts pel Sí. Sí. El documento que hoy ha presentado Junts pel Sí lleva el nombre de propuesta de acuerdo hacia la independencia, y es un nombre que responde exactamente a la filosofía del documento. Es un documento
que emana de Junts pel Sí, en un proceso pues sí de conversaciones con la CUP, pero en la cual nosotros nos hemos limitado pues a pedir más concreción en la forma en que ellos tirarían adelante su programa. Pero es un documento que pues corresponde a la propuesta que hace Junts pel Sí a la militancia de la CUP, que es quien en última instancia tiene la decisión este domingo de considerarla pues suficiente o insuficiente. En concreto, este domingo el papel de los diputados y la gente que pertenece pues al grupo de conversaciones no se pronunciará incluso en el momento de las votaciones, sino que pues hará valer el papel que tenemos de intermediarios en esta situación, y nos abstendremos de votar y de valorar pues el acuerdo. También lo que apuntaba antes en catalán, si creen que esta es la última propuesta que les hace Junts pel Sí, o después de la asamblea, si no llegan a un acuerdo, si esperan que les pueda hacer otra propuesta a partir del lunes. Eso es cosa de Junts pel Sí. Si deciden hacer otra oferta, evidentemente pues cabe la posibilidad, pero nosotros lo que tenemos sobre la mesa es este acuerdo y es el que se va a llevar a debate y discusión. Tem? Molt bé, doncs gràcies. Un agraïment.